Hola, em dic Gemma Geis Carreras, em presento a les primàries de Junts per Catalunya a Girona i un dels temes que crec que serà cabdals a la propera legislatura serà com abordem polítiques pel jovent. Possiblement els joves són els més afectats per la pandèmia de la Covid que estem vivint. La joventut és una etapa, és una porta d'entrada a la vida adulta i aquesta etapa vital està plena d'il·lusions, de reptes, incerteses que els ha de portar a la cerca d'una estabilitat laboral, professional i personal. L'alegria dels primers dies a la universitat, en els estudis, el contacte amb els companys, amics i família, la primera presa de contacte amb el món laboral, les primeres experiències d'emancipació, compartir pis, doncs totes aquestes experiències s'han vist estroncades per gran part del jovent del nostre país. Tots ells han après a encaminar el seu dia a dia d'una manera exemplar. Estan demostrant una capacitat de sacrifici i cooperació i se'ls ha de premiar. Ho hem de fer aplicant polítiques actives de garantia juvenil que els ajudi a posar les bases del seu futur, del seu present, del seu dia a dia. Tinc el convenciment que l'única manera d'oferir respostes i solucions als seus dubtes i a les seves inquietuds és a través de polítiques de joventut preparades conjuntament, és a dir, escoltant-los, empoderant-los. I crec que això ho podem fer junts si m'acompanyes.